L'endemà l'Anna va estar enjogassada amb el seu mòbil esperant una trucada, però a mitja tarda, en un combat llarg i estèril entre cor i cervell, va decidir-se per abandonar el paper de noia enamorada que converteix la paciència en una virtut i finalment va trucar en Roberto Fo. Una veu electrònica enregistrada la informava que aquell telèfon havia estat donat de baixa. Va prémer amb més cura el número d'en Roberto. La veu insistia repetidament al llarg de la tarda que aquell número era inexistent. Va enviar-li un correu, que va ser rebotat, una i altra vegada a mitjanit, a les 2 de la matinada, a les 4 i a les 6. Ja entrellucava el sol quan la noia, exhausta, nerviosa, es va dormir. Hola, avui us voldria presentar aquest thriller adreçat al públic juvenil que es titula La dona vestida de negre, de Jordi Folk, publicat dintre de l'editorial Barcanova i la seva col·lecció Taviana Nova. El Jordi Folk és un llicenciat en periodisme i comunicació que exerceix la seva tasca dintre d'una empresa de publicitat i així mateix exerceix de docent en 3 universitats catalanes sobre el tema de la creativitat. A part d'això, ha participat en diferents spots televisius i també sèries. És molt polifacètic perquè també li agrada molt el tema de la fotografia i a part d'això també és la seva faceta com a escriptor. Penseu que té més d'una vintena de llibres publicats, entre els quals en alguna d'aquestes obres ha guanyat premis bastant importants, com seria el cas del seu La guerra dels xiclets, que va guanyar el Premi Guillem Cifré de Colònia, i també el llibre El manuscrit de les bèsties, pel qual ha guanyat el Premi Barcanova de literatura infantil i juvenil. Què trobareu si llegiu aquesta novel·la? Doncs si llegiu La dona vestida de negre el que trobareu és un thriller, com us he dit abans, un thriller molt trepidant. L'Anna Barral és una noia de 17 anys que va en cadira de rodes i per això mateix té un caràcter una mica introvertit i s'ofereix a fer pàgines web gratuïtes a qui ho demani. L'Eduard Torrents és un noi a qui demana els seus serveis i amb aquesta petita relació laboral que comença d'alguna manera es produirà un desencontre entre tots dos i això desembocarà en tota aquesta trama que serà una trama d'odis, venjances i fins i tot assassinats. Crec que aquesta història us agradarà perquè és una història d'aquelles que t'atrapen des del primer moment, i a més que té un ritme molt trepidant. Penseu que és una història que a mi també m'ha agradat perquè penso que és una cosa que ens podria passar a qualsevol de nosaltres. Estem exposats cada dia a tenir un assetjador darrere i no poder-hi fer res, o sigui que és una cosa que fa com una miqueta de ràbia. I penseu també que és d'aquelles històries que t'explica que de l'amor a l'odi hi va només una fina ratlla. No res, us deixo ja amb aquesta novel·la i ja em direu què us sembla.